Això serà la pròxima adquisició de Mandrília. Tenim ja l'excavadora a punt, ja estem començant a desbrossar. És la primera fase del projecte dels banys turcs. De desbrossar, fer una mica de forat i llavors començar ja a formigonar. Què fas? Vale, ara aquí hem fet el cercle i sabem que el radi d'un cercle és alhora la longitud de l'aresta d'un hexàgon regular. Aquí hay un dinosaurio. Por ahí, repartido. Sí. Ah, mira, i amb això s'agafa. A veure, sí. Jo prendré un saquet de terra. Els que vulguis. Aquí mateix acabo de marcar el que serà la canonada d'aigua. Haurem de fer una petita rasa per treure tota l'aigua que hi haurà dintre els banys. Evidentment no hi haurà cap mena de sabó, i si hi ha sabó seran sabors naturals perquè ho tirem a la riera, per tant. Qualsevol diria que acaba de passar una excavadora per aquí. He fet una mica de fresa i un forat hexagonal per començar els turcs. Jo em posaré aquí, em dutxaré i després me relaxaré aquí. Així. Saps què estàs fent, Arnauet? Sí, caldo de peix. Allí hi ha un munt de racó que vam pensar amb el Marc, volíem ficar balla. Saps què vam dir de plantar balla? Aquell tros. Aquell tros... Puta vida, tete. Abans de començar a pavimentar els banys turcs, era fer una rasa perquè passés un desaigua, perquè aquí ens dutxarem i caurà molta aigua. És un secret, però l'aigua la tirarem al barranc. Per tant, vam foradar el barranc. Vam fer un forat al mur, aquí sota, i com veureu, hem fet passar un túnel amb una rasa que va del centre dels banys turcs al barranc. Per ara estem posant una tela geotextil, que és aquesta, que ens permetrà a partir de llavors començar-hi a posar la grava, el ciment, i aquí encara estem tapant el que és la rasa, que anirà separada. Hola, bones. Estem descarregant el material i tenim tot el que és la ferralla de serp al formigó armat. Espera, agafa el xurrac. Això avui serà el Masdeu. L'home més fort del mas. Pues és molt poca pedra, Ja veuràs, a carretons, a veure si és poc o molt. Aquella muntanya de pedres l'haurem d'anar traient a carretons, perquè el camió no baixa fins baix. Bravo! I ara les 2.000... Això ara. Que he rascat allà, ha fet un sorollom. Bueno, ara estem descarregant sac per sac amb el cotxe que el camió no pot baixar. L'hem d'escampar per fer uns 7 centímetres, diu el Marc.
Llavors hi podrem formigonar damunt. Vigila! Em cau la tapa, em cau el carretó. El pitjor de tot és que ara hem d'omplir-ho de grava tot el que portem. Joder. Jo gravo i així no he de carregar camions ni res. I els dos colombiales. Enric, no vull tirar més grava ja. El Marc diu que encara em falta. Mireu la rasa, ja està pràcticament enterrada. Ja falta posar-hi pedra. Bé, aquí estem fent el nivell. Ara quan formigonem voldrem que quedi tot amb uns pendents cap al centre, de manera que estem posant unes estaques a diferents nivells que ens marcaran les pendents. Aquí estem fent el nivell, Jo crec que ja hem començat una altra el vegada. nivell del terra. Per què el volem? Això ho posarem a la base, perquè tindrem una base de formigó armat que servirà com a base de tots els banys turcs i també com el terra. Ja tenim l'arqueta al centre, i ara posarem tot el mallasso a terra sobre la grava per després formigonar. D'aquesta manera tindrem el que se'n diu el formigó armat. És una malla de 6 mil·límetres amb separacions de 15 centímetres, que és poquet, però bueno, pel que necessitem no ens caldrà més. I ara què farem? Ara la posarem perquè la forma dels nostres banys turcs tenen una forma hexagonal i aquí tenim dos plaques rectangulars. Les posarem farem el plantejament a sobre i amb l'esprai marcarem la forma. D'aquesta manera podrem tallar a la mida que necessitem. Hem posat gots a les estaques perquè si no ens les clavem. Només calculo una hora. Good for you. Però espera. El de Berno. Que com el ferro se calenta, has de saber... Formigonera! Aigua. Una mica de sorra. Una de ciment. Sí, poc carregadeta. 4 de grava del 20-30. Una mescla que diu que és pata negra, tot bé. El carretero, important, carretillero. El carretero. Hola, bon dia. Estem col·locant, ja havíem col·locat el que serien els pilars, però el que estem fent és que quedin verticals. Ara el posarem tot el formigó i volem que l'armat conservi l'estructura a l'hora de tirar el formigó. Llavors el que hem posat aquí, doncs per exemple, aquí havíem d'empènyer una mica perquè quedés recte. Allà no sé si s'aprecia però passaré per davant. Aquí l'hem tensat per estirar-lo i ara ja estem preparats per tirar el formigó. Dale, mamacita! Quins angles més bons. Que xulo, He fet el seient avui. Ha estat una matada bastant bèstia. Perquè ho hem volgut formigonar tot de cop, perquè no es facin juntes i coses d'aquestes, però ha començat molt forts i es nota que portem dies ja aquí fotent-li canya i al final hem hagut de tirar una mica de pit i collons, però ho hem aconseguit.
En general anem molt bé, molt contents. Avui el Javier ha vingut a les 9. Avui el Javier ha vingut a les 9. Avui el Javier ha vingut a les 9. Ha estat clau, perquè sense ell des de les 9 del matí no haguéssim aconseguit el que hem aconseguit avui. Lo que puedan. Aquí tenim a l'Eloi fent la comanda. Els nostres transportistes ens portaran cinta i cordill perquè ens anirà bé per tancar el que ve a ser la unió dels dos arcs. Aquí veieu tot el que és l'arc estivat, amb cordills i puntals, que ens serveixen per mantenir la forma, tan bé com podem, vaja, del que seran els arcs. Preparats ja per encofrar. Aquí veieu que queda la part dalt oberta, que és per on tirarem el formigó, i anirem omplint tot el tub a banda i banda. Aquí tenim ja l'arc tot plantejat, amb els puntals, els tensors, perquè tot estigui a mida. Hem segellat el que és el peu, per poder després formigonar. De moment hem formigonat des de baix de tot fins aquí dalt. Hem estat assegurant-nos, vibrant el formigó que no quedessin espais buits, i ara ens queda de cara a la tarda el que és la part alta de cadascun dels arcs. I ja veieu que comença a prendre forma. Ens veiem al següent vídeo. I farà falta doncs, omplir aquest altre costat, que veiem que ja té l'armat posat, i entrarem cap dintre. Aquí ja està ple, com veiem. Bon dia, amics espectadors. Com veieu, estem duent a terme la fase del desencofratge. L'Eloi talla el plàstic que serveix d'encofrat, un encofrat molt especial que va inventar-se el Marc, que consisteix en, ja ho heu vist, no? Posar el formigó, ara el traiem, queda com si hagués sigut un motlle. Fem la prova, no?, com abans. Prova de càrrega. La prova de càrrega. No ho faig més perquè em fa por, per això ho hem de dir, Seguimos en la brecha, amigo. El Richie amagat aquí. Vamos con la segunda lección. ¡Pegar! Más que copiar y pegar, pues mira, com a Walt Disney. Són diferents. Diu, en Chip és més fosc i en Dale, que es veu com es diu en anglès, diu és més clar i té unes vermelles. Aquí tenim. Diu que s'assemblen, però clar, tots els esquirols s'assemblen. La paret. Els xinos, tots s'assemblen. El Marc està fent la paret. Sembla que sigui una feina molt lenta i feixuga, però mireu. Pum! I ja tenim la paret aixecada. Doncs sí. Queda molt garxo perquè mires a la pantalla. Estem fent una curvatura perquè després al posar el toldo quedi ben acoplat i continu. I com podeu veure just darrere teu en tens un que ja està mig fetet. D'aquesta manera tot queda més suau. Allà l'Enric està fent un altre a les cantonades perquè tot segueixi amb la corba on podem posar aquesta superfície arreglada a sobre.